M'havien explicat que el Kilimanjaro és la muntanya de la Terra que té més desnivell entre la seva base i el seu cim. El que no m'imaginava era la màgia que significa arribar a aquesta muntanya. Només disposava d'una setmana per fer el viatge i en 6 dies havia d'aterrar a Tanzània, concretament a l'aeroport d'Arusha, via Amsterdam, anar fins al Kilimanjaro, pujar-hi i tornar cap a casa. D'entre les vies d'ascensió al Kili, havia triat la Machame, per la varietat de paisatges que ofereix, i l'agència em va facilitar el transport fins a l'accés a aquesta ruta. No estava espantat, però al meu cap ressonaven alguns comentaris sobre el fet d'anar sol a pujar a aquesta muntanya. Cap al començament a la porta de Machame. Creuada la porta Machame, un bon nombre de grups de turistes o trekkers es congreguen per iniciar la seva aventura de pujar al Kilimanjaro. El primer dia es pugen 1.300 metres de desnivell salvant uns 18 quilòmetres entre la selva. I aquest primer tram va ser tot sota la pluja, en alguns moments molt intensa. He vingut per pujar sol a la muntanya, però d'entrada t'assignen un bon equip de gent. Ja ho explicaré més endavant. De tots els grups, només n'hi havia un altre que pujava amb una persona sola, i va ser així com vaig conèixer la Irina, una jove escaladora russa, nascuda a Ucraïna i formada a França, que tenia molt poca experiència en muntanya, però convenciments molt clars. L'altre protagonista de la història és en Patrick, el guia que m'havien assignat i que ajudaria força la Irina. Hem pujat ràpid i hem avançat a molta gent. Signem el registre de sancions del Parc Nacional i busquem lloc per acampar. Entre les boires veig per primera vegada el cim, que està força nevat, i just abans d'arribar al Camu millora el temps. Puc assegurar que són impressionants els ràpids canvis de temps d'aquesta muntanya. El Camu és conegut com a Camp Machame i es dispersa entre diverses planícies entre la vegetació. Un grup d'americans ha perdut els pòrters i estem una bona estona planificant com ubicar-los en les nostres tendes. Finalment, els arriba el material i podrem descansar. Scatto di noi. Saltimbanquis, somiadors, arlequins, clowns, somiatrutes. Aquí Avui toca menys desnivell, només 850 metres i menys distància,
però haurem de celebrar el Cap d'Any a la ratlla dels 4.000 metres i es començarà a notar l'alçada. Vaig estar temptant la sort, mesurant les paraules. Mentre pugem, veiem davant nostre el con del Mont Meru, un volcà proper de gairebé 4.600 metres que molts alpinistes el pugen per aclimatar abans de venir al Kili. Retallant les distàncies que em transporten a un món indecis, però jo mai seré El Kilimanjaro s'ha convertit en el desig de molts alpinistes, per la mitologia que l'envolta, pel fet de ser la muntanya més alta del continent i per la facilitat de la majoria de les seves rutes. La que havia triat tenia certa fama de tranquil·la, però jo hi veia molta gent, massa gent. Patrick, how many people stay here? Lot of people, How much? 300? approximately just like more than 300. There are so many photos here as you can see. Yeah. So you're welcome, Karibu. Abans he dit que explicaria com es forma l'equip d'ascensió a la muntanya. El parc exigeix que cada grup vagi amb un guia, un assistent o ajudant, un cuiner i els portejadors necessaris. En la mínima expressió, tant la Irina com jo anàvem amb 5 persones cadascú. flirtejant amb la por, navegant entre dubtes. Vaig somiant amb la teva escalfor i somiant que tu remes amb mi fins que aquella incertesa Irina, ¿tienes algo que yo sabía? veuen els camins, però jo En especial, ok. mai seré feliç com ho he estat aquesta nit, però jo mai quan tot s'enlaira La Irina pujava bé i en molts trams dels 2 primers dies vam anar xerrant força, el suficient per fer-me veure que era prou tossuda com per pujar aquella muntanya, tot i no haver superat mai els 3.000 metres. En aquell moment ja superava la seva màxima alçada assolida. Durant el viatge vaig anar coneixent històries ben peculiars de gent que volien pujar, però la de la Irina la vaig anar seguint fins al final. El dia havia començat amb sol, però es va anar encapotant i la darrera mitja hora abans d'arribar al campament va ser una autèntica tromba d'aigua. El Shira Camp està ubicat entre els 3.800 i els 3.900 metres i hi ha algunes construccions fixes. És un campament gran que s'escampa en un altiplà i que ofereix una visió magnífica de la selva i el Mont Meru. En aquest punt s'afegeixen les rutes Shira i Lemosho, que han anat guanyant adeptes. Entre boires, muntaríem al campament. Recordo que a Shira va ser l'únic lloc on vaig tenir cobertura de telefonia mòbil per parlar amb la família. Bé, és on ho vaig intentar per desitjar una bona entrada d'any. Cap d'any diferent. Feia fred i ens vam reunir uns quants en una tenda. Era el darrer dia de l'any i de la dècada. Vam celebrar-ho amb cervesa i jo vaig obrir pernil.
Tota una festa, però amb el canvi d'horari, a les 12 tothom dormia. El primer dia de l'any 2010 i tercer dia de camí el dedicarem a consolidar una bona aclimatació. Pujarem a la Torre de Lava a 4.630 metres i baixarem al Camp Barranco per tornar a dormir a la ratlla dels 4.000. Ho vaig imposar al Patrick i la Irina ha decidit acompanyar-nos. Crec que aquesta etapa va ser clau per afrontar el dia duríssim en què intentaríem fer cim. When I was young, it seemed that life was so wonderful, a miracle. Oh, it was beautiful, magical, and all the birds in the trees. La ruta Machame és la segona més triada per pujar al Kilimanjaro i per la seva duresa se la coneix com la ruta del whisky, en contraposició de la ruta Marango, la més transitada i confortable, coneguda com la ruta de la Coca-Cola. No obstant, la Marango és més llarga. Oh, responsible, practical, and then they showed me a world where I could be so dependable. Oh, clinical, oh, intellectual, cynical. There are times when all the world El bon temps dura poc i s'instal·la la boira i la pluja que ens acompanyarà de manera intermitent tot el dia. was such a simple man. Won't you please? A l'haver canviat la ruta, coincidim amb molt poca gent i gaudim d'un dia de muntanya gris però tranquil. A la Torre de Lava, però, trobem un grup nombrós que acamparan prop del cim, ja que fan la ruta en més dies i s'asseguren així una bona aclimatació. I said, now what would you say? They'll be calling you a radical. A liberal. Baixant de la torre, tenim temps de fer fotos, tastar el búlder volcànic, admirar la vegetació única de lobèlies gegants i riure força. Respectable, oh, presentable, a vegetable. Oh, take it, yeah. Okay, Lorraine? Okay, Patrick? Yeah. Yeah? Irina? Irina? On Kilimanjaro. Ang Kilimanjaro. Hiyo nitafadhali kisha kunaka. Yaani unafanya mwemwe na yapoyo mzima. Mwemwe na kitu wangu. Peut-être c'est le nom de mon film. Kirina o Kilimanjaro. El motiu principal d'haver triat la ruta Machame s'escau justament en aquesta jornada d'aclimatació i durant tot el dia m'hi he trobat bé. Uns dies abans de marxar em vaig fer una analítica i m'havien trobat una manca de glòbuls blancs a la sang. Sort que un bon amic metge em va assegurar que només indicava una mica d'anèmia i dels que m'havia de preocupar era dels glòbuls vermells. I en devia estar produint perquè el mal d'alçada no apareixia i ni tan sols tenia mal de cap. La Irina sí que en tenia de mal de cap i li vaig suggerir una aspirina. Getting unbelievable.
El Camp Barranco s'extén en diferents plataformes i hi ha forces tendes, ja que s'hi afegeixen els grups que pugen per altres rutes, com la Umbe. Aquesta ruta puja més directa i es situa en aquest camp en la seva segona jornada. L'estada al Camp Barranco va ser tranquil·la, tot i el vent i els canvis sobtats de temps, però no ens va ploure tant com en els dies anteriors. Segon dia de l'any i quart d'ascensió abans d'atacar el cim. Com ens saltaríem un camp d'alçada, faríem 700 metres de desnivell i una distància inferior als 10 quilòmetres, però sempre per sobre els 4.000 metres i arribant al Camp Barafu per dormir ben per sobre dels 4.600. Una filera de gent ens precedeix. Hi ha molta gent pujant, i en la grimpada inicial tothom es fa nosa. A poc, però, els grups es distancien i nosaltres portem un bon ritme. Passem pel Camp Karanga, a 4.200 metres, on hi ha gent que s'hi atura per acampar, i grups que marxen. Després d'una bona sifonada, enfilem la part final cap al Camp Barafu, que es reparteix sobre una llarga aresta. Hem arribat abans que els pòrters, però descansem, tot habituant el cos a l'alçada i signem el registre en una cabana metàl·lica on els guardes fan una mica de por. Intentem menjar bé i entre els tràfecs de gent que arriba i que marxa ens posem a dormir a les 5 de la tarda.
Ens llevem per fer l'atac al cim, i són les 12 de la nit. Jo he dormit força bé. Ha nevat sobre el Camp Barafo i segueix nevant. La nit és fosca i també hi ha boira. No es veu res. Hi ha grups que renuncien a pujar, però nosaltres preparem les coses, mengem, omplim els termos d'infusions i, passada la 1 de la matinada, comencem a caminar sobre la neu tova. Hi ha poca traça, i a mida que anem avançant gent, encara n'hi ha menys. El guia de la Irina té molt fred i es queda enrere. El Patrick, que va més preparat, em segueix amb la Irina, que mentre anem pujant es va trobant pitjor. La nevada comença a ser intermitent i anem guanyant alçada a poc. Cap a les 5 de la matinada arribo a l'Stella Point, a 5.685 metres, que és on s'afegeixen els pocs grups que pugen per la ruta Marango. Tot i que queda poc, encara s'ha de voltar un bon tram de cràter i molta gent abandona en aquest punt. Espero el Patrick i la Irina i ella arriba tocada. Té molt mal de cap i ha vomitat, però amb una mica de te calent i unes galetes diu que es troba millor. Seguim caminant, però jo em torno a avançar, ara sol cap al cim. Check out Guitar George. He knows all the chords. Arribo al punt més alt del Kilimanjaro, també conegut com a Ururu Peak, però no es veu res, ni el cràter conegut com a Kivu, i amb prou feines he divisat a l'esquerra la peculiar glacera. Neva poc, però fa fred, i van arribant algunes persones. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime. Oh my God. La Irina i el Patrick arribarien al cap de mitja hora, ja amb les primeres llums d'un dia gris. Són les 7 del matí i hem fet el cim. With the Sultans, with the Sultans of Swing. Cada any, unes 15.000 persones intenten arribar al capdamunt del Kili i ho aconsegueixen aproximadament un 40%. Això vol dir unes 6.000 persones. En els dies de màxima concentració, com aquells de cap d'any, ho poden intentar unes 300 o 400 persones en un sol dia. Si 4 de cada 10 persones de les que havien pujat amb nosaltres i per les altres rutes havien de fer cim, el dia 3 de gener de l'any 2010 no ho va aconseguir segur ni una de cada 10. Però entre les que sí que ho van aconseguir hi havia una tal Irina. El dia de cim va ser esgotador. Vam tornar a baixar pel mateix camí fins al Camp Barafo. Allà descansaríem una estona i mentrestant prepararíem les motxilles per una llarga baixada. Iniciaríem aleshores un descens de 23 quilòmetres per la ruta Mueca fins al Camp Mueca, situat a 3.100 metres. Tot i els 1.300 metres de desnivell de pujada i els 2.800 metres de baixada, arribaríem al camp abans de les 3 de la tarda. Mentre baixem, veiem davant nostre el cim del Mauenzi, el segon cim del Kilimanjaro, amb 5.149 metres. Descansem, però tot i l'esgotament costarà dormir. Ja en aquell campament humit hi van arribant els diferents grups i tothom es va explicant les seves experiències. Hi ha un grup de 6 catalans que m'havia creuat de baixada, els quals espero fins tard. Arriben quan ja és negra nit, però han arribat a fer cim. Caminem des de fot no sé quantes hores. La qual cosa recomana un curs de patinatge abans de venir al Kili. Si la càmera de cop i volta cau així és perquè he patinat, perquè això és de lo millor que hem trobat, és a dir, el terra aquest que es veu és de lo millor que hi ha. Però hem passat estones patinant autènticament, però increïble. I això és l'arribada.
El darrer dia només queda una baixada final, però practicaríem el patinatge sobre fang i puc corroborar que és un esport de risc. Faríem un descens de 1.300 metres de desnivell i uns 15 quilòmetres en unes 3 hores. Hello. Irina. Nice to meet you, Beauty. Share all your gladness. Learning is fun. Sweet, the brightness of your eyes. Tender, holding your... A la porta Mueca et donen el certificat d'ascensió i arriba l'hora dels acomiadaments. El Patrick se'n va cap a casa, la Irina a Moshi, ja que es queda uns dies més a Tanzània. I jo marxo a fer un bon dinar en un restaurant i en poques hores cap a l'aeroport. Voices can be one. We eternally love. Hakuna Matata! Feeling like cattle, perfect you by my side. 1, 2, 3, 4. Live every moment. Open up your heart. Be voices can be one. We eternally love. Live every moment. Open up your heart. We voices can be one. We eternally love. We eternally love. We eternally love. She would always stay. But I was cruel, I treated her like a fool. I threw it all away. Once I had mountains in the palm of my hand, and rivers that ran through every day. I must have been mad, never knew what I had.